Bona tarda a totes i a tots. Em dic Òscar Roca i sóc el director de prevenció de l'Oficina Antifrau de Catalunya. Abans d'entrar en matèria, permeti-me que doni unes breus indicacions metodològiques sobre el funcionament d'aquesta sessió. En primer lloc, la interacció amb la persona ponent podrà fer-se formulant preguntes mitjançant l'eina Questions and Answers, Q&A, que trobaran representada en una icona al menú inferior de la seva pantalla. Qui els parla és qui assumirà la tasca de traslladar les preguntes a la ponent. D'altra banda, qualsevol suggeriment de millora per part dels assistents serà benvingut i ens ajudarà a fer-ho millor en properes ocasions. A tal efecte, amb posterioritat a la sessió, tenim previst fer-los arribar a un qüestionari de satisfacció. Dit això, avui ens ocupa un tema de màxima actualitat per als qui ens dediquem a la prevenció i lluita contra la corrupció: el paper de les persones alertadores. Sovint oblidades, quan no menys tingudes, o encara pitjor, castigades precisament per haver posat llum sobre zones d'obscuritat, que és la preferida o són les preferides per a aquells disposats a dur a terme actes o conductes irregulars, fraudulents o corruptes. Quan el que està en joc és la mateixa salut pública, d'interès supraindividual, encara es fa més visible la importància que pot tenir l'existència i protecció dels alertadors. Per aprofundir en el tema, comptem amb la presència inicial del director de l'Oficina Antifrau, el senyor Miguel Ángel Gimeno, qui farà ús de la paraula per expressar quin és el capteniment de la nostra institució envers la figura dels alertadors i la necessitat inajornable de construir un entorn institucional adequat per a la seva protecció. Tot seguit, intervindrà la cap de Relacions Institucionals, Visibilitat i Participació de l'Oficina, la senyora Lourdes Parramont, qui avui assumeix el paper de ponent. Ella té previst exposar una sèrie de casos reals de gran impacte en els que el paper dels alertadors ha estat determinant en la preservació de l'interès públic. És a la Lourdes Parramont a qui vostès podran adreçar, si consideren oportú, aquelles preguntes o observacions que la seva intervenció els susciti. Director, quan vulgui. Hola, bona tarda. Bona tarda a totes, a tots. Rebin les meves salutacions. Soc en Miguel Ángel Gimeno, el director de l'Oficina Antifrau, com m'ha anunciat el moderador avui, Òscar Roca, el director de la funció de prevenció. És ser veritat tot això que ha dit. Els alertadors sovint són oblidats i, bueno, en el pitjor dels casos, i molt habitualment per una altra banda, han estat sancionats. Bé, sancionat no serà la paraula, castigat seria més, segurament més adequada, perquè sancionat seria perquè havien comès alguna falta. I el nostre entendre, els alertadors, quan realitzen efectivament aquesta funció de donar-nos l'alerta, no cometen cap falta, ni molt menys. I ja comencem des del punt de vista de quin és el terme que s'utilitza. L'Oficina Antifrau ha defensat sempre que el terme alertador era molt més definitori d'aquella funció que feia aquesta persona que fa un exercici d'ètica pública, posant de manifest a tota la societat o a les autoritats que ho han de... En fi, que se n'ocupen de la persecució o senzillament de controlar el que són els actes de corrupció, actes de frau o fins i tot alguna irregularitat i actes delictius, òbviament, com no podria ser d'una altra manera. L'Oficina, des del primer moment, des del moment que va començar la seva andadura a funcionar, va començar a elaborar una estratègia del que havia de ser la prevenció i també la investigació, però en aquest moment estem parlant o volem parlar de prevenció. I va estimar que la protecció dels alertadors era un element estratègic. I això s'ha de tenir molt en compte. Curiosament, tot i que era un element estratègic que va ser definit per l'actuació inicial ja de l'Oficina, es va trobar que a la llei de l'Oficina, la llei constitutiva de l'Oficina, no hi era, no hi havia cap menció als alertadors. Per això, de manera molt, molt ràpida, sovint, amb aquell que és
el que suposa les normes d'actuació i de règim interior, que és una mena de funcionament i de reglament de l'oficina, que també és aprovat pel Parlament de Catalunya, ho va proposar, ho va incloure una funció de l'oficina de protecció als alertadors. Malauradament, en aquells moments no es va poder arribar a més i allà es va quedar la situació amb aquest pronunciament, el que ha forçat de que aquests anys, quan hem fet alguna acció de protecció als alertadors, doncs ha sigut una acció, diríem, fins a cert punt creativa i altres vegades sense poder fer el que nosaltres havíem volgut fer. Però aquesta vam decidir que era una qüestió estratègica perquè és imprescindible per la detecció dels riscos, que és un dels punts de partida dels riscos de corrupció, de frau o d'irregularitats. I per això necessitem que aquestes persones que estan a prop d'on es produeixen aquests actes dins de l'administració ens diguin què és el que ha passat. I això són les bústies de denúncies. Si una bústia de denúncia ha de funcionar, ha de ser perquè aquell que acudeix a aquesta bústia de denúncia, aquesta a donar l'alerta, no rep com a conseqüència de tot això una sanció, en fi, o càstig per haver-lo fet. Per tant, la relació entre bústia i alertador no pot existir o difícilment pot funcionar correctament una sense l'altra. Afortunadament, després de massa anys, segurament, darrerament ja fa el 17 va sortir la directiva de protecció als alertadors en l'àmbit del dret de la comunitat i dels drets de la Unió Europea. I ara estem pendents de fer una llei de transposició als estats. Hi ha diferents propostes. Ja a Catalunya jo crec que s'ha anat un més avançat. Hi ha diferents també propostes de llei amb la que es dota de contingut i de transposició d'aquesta directiva que es refereix bàsicament als drets de la Unió Europea i altres, ara no és el moment d'extendre'm en aquest sentit, però efectivament hem de definir i a més considerar que és una llei, la directiva, és una norma de mínims. Per tant, amb les lleis que nosaltres desenvolupem aquí, tenim la llibertat per ampliar aquesta base. Això és el que nosaltres pretenem, que aquestes lleis de transposició, aquestes adreçades a que dotin de contingut, efectivament, efectiu, els drets que tenen aquests alertadors a l'àmbit de protecció, però sempre ens manca una qüestió que, al meu parer, és molt important. I és que, des del meu punt de vista, els drets que es reconeixen amb aquesta directiva o amb aquesta llei de transposició no són drets que no estiguin ja amb el nostre acervo normatiu. Sí, ja hi són. Però el problema es planteja que no hi ha ningú que davant d'una reacció immediata de represàlia per haver fet l'alerta protegeix de manera immediata, de manera ràpida, a l'alertador. I aquesta és una qüestió molt, molt important, perquè dir-li a una persona que alerta, que rep un càstig i que d'aquí 2 anys, d'aquí 3 anys, ja es quedarà sense el càstig perquè se li reconeixerà que ho ha fet bé, doncs realment no és cap satisfacció per ell. Per què? Perquè, entre altres raons, han passat aquests 2 anys sota el càstig que hauria. Per això nosaltres defensem l'existència d'una autoritat de protecció a l'alertador. I aquesta és una de les funcions que la nostra oficina s'ha ofert com idònia per la seva independència, idònia per la seva experiència, per fer aquest àmbit de protecció a l'alertador. Bé, he parlat de moltes més coses de les que seran avui. Vull cloure ja la meva exposició per dir-los que aquest és el primer seminari, el primer webinar aquí que fem sobre aquesta qüestió. Crec que és molt important per la definició, per la concreció dels drets que hem parlat, que tots nosaltres debatim sobre aquesta qüestió. El debat ha de ser un debat tranquil, ha de ser un debat, hi ha molts aspectes que efectivament no tothom pensa de la mateixa manera, però en tot cas és un debat molt interessant i que l'oficina antifrau està disposada a entrar en ell i segurament traurem totes aquelles conclusions que seran molt profitoses perquè el legislador les reconegui i els nostres ordenaments jurídics tinguin ja de manera integrada i definitiva aquesta qüestió. Moltes gràcies. Ara la meva col·lega Lourdes Parramon, la nostra col·lega, ens parlarà del que és el primer punt, un punt d'atracció, com
uns alertadors en un moment determinat que alertaven de drets que eren molt importants per tots nosaltres o per aquells que estaven en la seva societat, van haver de patir aquestes represàlies, aquests càstigs, quan realment estaven fent un favor a tota la societat. Gràcies. Òscar, si vols continuar amb la teva coordinació. Gràcies, director. I bé, i just abans de donar-li la paraula a la nostra ponent d'avui, a Lourdes Parramon, m'agradaria, però, convidar-los a tots vostès, els que estan assistint, tenen l'amabilitat d'assistir en aquesta sessió d'avui que hem organitzat, a respondre una senzilla pregunta, que és sobre quins creuen que poden ser els obstacles per a que algú es decideixi a denunciar o alertar. Ara llançaré una enquesta que podran veure en línia, però serà al final de la sessió quan revisarem els resultats d'aquesta petita mostra del que avui tenim, del que avui ens ocupa. Bé, com deia, donem per finalitzat. Ja recuperarem amb posterioritat els resultats d'aquesta enquesta. I ara, com els deia, doncs sí que, estimada Lourdes, tens la paraula i quan vulguis, doncs t'escoltem. Moltes gràcies, Òscar, per la teva presentació precedida per el posicionament institucional de l'Oficina Antifrau de Catalunya per part del seu director. Avui hem triat alertes de salut pública com a tema d'anàlisi monogràfica. En primer lloc, per una qüestió d'oportunitat, que ara som més conscients que mai de que la salut és un bé preuat. La vida, la condició, la integritat física són de molt mal retornar. Per tant, és molt difícil revertir el dany o obtenir una compensació adequada. D'altra banda, però, hem fet un recull de casos que no volem que quedin només en la casuística, només en una repassada, per bona que sigui, d'hemeroteca. La idea és identificar comuns denominadors, identificar patrons i, un cop identificats aquests patrons, veure quins aprenentatges podem fer per tenir o per proporcionar a les persones alertadores, que com tu molt bé deies, sovint són o ignorades o castigades, alternatives segures al silenci. Començarem la nostra repassada, no sense abans comentar-vos breument la tria, el criteri de tria. Sens dubte d'actualitat, perquè considerem que és interessant que els fets siguin actuals, que estiguin ara mateix sobre la taula i, com no pot ser d'una altra manera, ens trobarem amb el cas del Covid-19, que és una referència obligada. D'altres no són d'actualitat perquè els fets s'hagin succeït en temps recents, sinó perquè malauradament s'ha jutjat molts anys després i és ara quan ens enfrontem als processos per escatir responsabilitats en la repressió de les persones alertadores. I en d'altres casos veurem que són d'actualitat perquè altres llenguatges, altres registres, en aquest cas la ficció, han posat sobre la taula també el perfil de l'alertador i els riscos als que s'enfronten pel sol fet de denunciar. És el cas del cinema. Molts dels casos que ja us exposaré avui els hem vist a la pantalla. És el cas d'Erin Brockovich, és el cas de la doctora de Brest, és el cas de Dark Water, és el cas de The Insider. No és casual. En molts d'aquests casos trobem perfils d'herois, malauradament d'herois quan no haurien de ser-ho. Són persones ordinàries fent coses extraordinàries. Veurem quines són i quin impacte individual han tingut, però també extraurem lliçons perquè l'alerta o la protecció de denunciants no és una qüestió individual, sinó que és un fenomen social. Comencem, com us deia, pel primer cas d'anàlisi, que és el cas de la Covid o el Covid-19, com vulgueu,
Ja que en el rerefons d'aquest cas, en els inicis d'aquest cas, tot i que encara planen molts interrogants sobre com es va fer la gestió inicial de la pandèmia per part de les autoritats xineses, hi trobem la figura d'un alertador. El doctor Li Wenliang era oftalmòleg de l'Hospital Centre de Wuhan, l'epicentre de la pandèmia. Ell, el mes de desembre de 2019, ja va advertir que hi havia un focus epidèmic d'una malaltia, d'una afecció aparentment compatible amb la SARS, la síndrome respiratòria aguda. Lluny, però, de forçar una investigació independent que corroborés o refutés els indicis que el doctor Wenliang havia advertit, les autoritats el van silenciar i ella va haver de respondre un mes després, al gener de 2020, per haver difós rumors infundats a través de Weibo, la plataforma equivalent a la Xina al nostre Twitter. Hem de dir que, efectivament, la represàlia, la persecució del doctor Wenliang va tenir efecte, però no a l'efecte que era esperable, perquè el doctor Wenliang va morir el mes de febrer, dos mesos després d'haver alertat, a causa precisament de la malaltia inexistent. Bé, és cert que la Comissió Nacional de Supervisió, que és l'organisme anticorrupció de la Xina, creat el 2018, el va deslliurar a posteriori, a títol pòstum, de tota responsabilitat, però no hi va haver responsabilitats exigides a les autoritats que havien represaliat Wenliang, ni tampoc a les persones del seu entorn. Aquest cas posa de manifest algunes qüestions que són molt importants en un bon sistema de protecció dels alertadors. Sobretot, o per mi la més important de totes, que no podem exigir una excessiva verificació de la informació per part de la persona alertadora. Li hem d'exigir només que ens doni indicis i que tingui una convicció, una creença en la veracitat dels fets que denuncia. En això consisteix la bona fe de l'alertador. És a les autoritats corresponents a qui han d'entomar la investigació dels fets i escatir les responsabilitats oportunes. Per tant, no hem de posar sota el focus la persona alertadora, les seves motivacions, la seva reputació, sinó els fets. I, per tant, forçar investigacions independents només quan hi hagin inicis amb una exigència que és objectiva i és el filtre de versemblança. Una altra de les qüestions que aquest Covid-19 ens ha posat sobre la taula és la potència de les xarxes socials en la propagació o en la magnificació de les alertes. Però es tracta d'una arma de doble full, perquè també és una oportunitat per les autoritats per poder monitoritzar, controlar o fins i tot censurar la població i eliminar la contestació social. Això no és paradigmàtic, o és, però no és exclusiu dels règims autoritaris, sinó que és un risc global, especialment en situacions d'emergència. Per tant, lliçó apresa també en aquest sentit. El segon cas que vull compartir amb vosaltres és l'afer del Mediator. El Mediator era un medicament, un fàrmac, comercialitzat a França pel gegant farmacèutic Laboratoris Servier, que ben aviat va fer sospitar sobre l'aparició d'efectes adversos en els seus consumidors, en els pacients que el consumien. Un consum molt estès perquè el Mediator era un medicament per la diabetis, però com a medicament també supressor de la gana, era molt utilitzat en les dietes per aprimar-se. Aquesta perillositat del Mediator va ser advertit per una doctora, la doctora Irene Franchon, que era una neumòloga de la localitat de Brest, a la Bretanya, que va observar que alguns dels seus pacients tractats amb aquests medicaments presentaven unes reaccions, unes lesions a les vàlvules cardíaques que la van alarmar moltíssim. Ella ho va compartir amb les autoritats sanitàries perquè va sospitar pel parentiu que aquest medicament, el Mediator, tenia amb un precedent del mateix laboratori, que era la isomèrida, que va acabar sent prohibit a l'any 97. Tot i la solvència, la solidesa dels dubtes i de les alarmes de la doctora Fanchon, no va aconseguir que les autoritats reguladores, que l'ens de control, l'Agència Francesa del Medicament, el prohibís o ni tan sols el posés en quarantena.
Només quan hi va haver una multitud de morts, més de 2.000 morts, i la publicació per part de la doctora Franchon d'un llibre que es titulava Mediator 150 mil·ligrams, quants morts, va saltar la reacció. Però la reacció esperada i és l'adopció de mesures de precaució i de salvaguarda pels potencials consumidors d'un medicament tòxic, sinó va ser la pròpia doctora la que va ser condemnada pel, en primera instància, tot i que el Tribunal d'Apel·lació de Rennes va anul·lar la seva condemna i el llibre va ser censurat. No obstant això, aquest llibre, aquesta publicació, va donar als afectats informació molt rellevant en forma de dades i en forma de xifres i elements objectius per poder pledejar amb èxit contra el laboratori en demandes individuals i col·lectives. Hem de dir que un dels esperons de la doctora Franchon per implicar-se d'aquesta forma va ser la concessió de la Legió d'Honor, que és el més alt reconeixement civil a França, al president del laboratori Jacques Servier i al seu home de confiança, que va ser l'home fort en la gestió de la crisi, responsable de comunicació i abans, curiosament, ministre de Salut. Això potser explica la tonia, la falta de reacció, la permissivitat de l'agència de supervisió i també explica com va acabar canviant el nom, l'estructura i com la nova entitat va obrir-se a la recepció d'alertes de salut pública i des del 2009 no només per via postal, sinó també les denúncies en línia. L'aprenentatge per mi fonamental del Mediator és, d'una banda, l'atonia del regulador, però sobretot els riscos per aquesta inacció en els organismes de control que té a veure amb les anomenades portes giratòries, els revolving doors, a què fan referència als anglosaxons o pantoflash pels francesos, ja que no és una coincidència que la persona que des de l'empresa privada mirava de salvar eventuals responsabilitats havia tingut abans càrrecs molt importants en el mateix sector. Seguim l'anàlisi de casos amb un tercer episodi, que és l'episodi del Teflon, també un escàndol de proporcions majúscules. El Teflon és un polímer d'alta densitat que té múltiples usos industrials, però també una aplicació domèstica que el va fer molt present en les llars americanes dels anys 60 i també en altres llocs del món, perquè era un antiadherent per les paelles i les cassoles. El problema del Teflon té a veure amb la toxicitat d'un dels seus components, el CPFO, o també anomenat C8, que tenia efectes cancerígens. La planta productora de Teflon a Virgínia Occidental va provocar contaminació atmosfèrica fins al punt de que els testimonis deien que se sentien cops al sostre, a la coberta de la planta productora, que eren les aus que queien fulminades al sobrevolar la planta, però també contaminació de l'aigua del riu Ohio, al que vessaven directament els residus. El component tòxic del teflon és un anomenat químic etern, perquè queda en la sang, queda en l'entorn natural i en el cos humà i és molt difícil d'eliminar o d'esvair completament. Fins al punt de que el 99,7% dels americans tenen aquest component en la seva sang. Ignoro les dades per l'estat espanyol i per Catalunya, però goso aventurar que probablement molts de nosaltres també tinguem present aquest component. Un dels aspectes rellevants per mi del teflon és la simetria. Aquest cas va enfrontar l'alertador Rob Billot, un advocat especialitzat en assessorar empreses químiques amb la companyia, un dels gegants de la producció, l'empresa DuPont. En l'escàndol del Teflon, que va ser finalment retirat del mercat perquè havia causat enormes perjudicis a la salut de molta gent i indemnitzacions milionàries aconseguides per la defensa jurídica duta a terme pel Rob Pilot,
posa de manifest aquesta simetria i les estratègies d'enginyeria comercial, perquè DuPont no va desaparèixer, va canviar el seu nom i ara és Dow DuPont, perquè la marca simplement va mudar a Chemours i perquè el component CPFO ara és un altre component, el Genix, que casualment també es troba sota sospita, es troba sota escrutini pels seus potencials efectes adversos. El quart supòsit que vull treure avui aquí és el de la Pacific Gas and Electric, la PG&E, que és també una potent corporació nord-americana que va provocar contaminació de l'aigua a Hinckley, la localitat on hi havia una de les seves seus. Va ser advertida, va ser descoberta de forma bastant casual per l'obstinació d'Erin Brockovich, que va ser la protagonista d'una pel·lícula portada al cinema i protagonitzada per Julia Roberts. Bé, Erin Brockovich era administrativa d'una companyia d'assegurances, no era una tècnica, no era una jurista com Rob Billott i no era personal de l'empresa, però va comprovar, astorada, com moltes de les persones veïnes d'aquesta localitat tenien càncer i ho va associar a la presència de crom a l'aigua de boca. Aquesta descoberta casual no va desanimar Erin Brockovich per la seva falta de coneixements tècnics, sinó al contrari. Ella, que finalment s'ha convertit en una activista pels drets de l'aigua, va desafiar la PG&E i va donar informació qualitativa a les persones que van pledejar amb èxit, uns 600 afectats i 333 milions d'indemnització. Hem de dir que Brockovich no va ser reconeguda com cap heroïna, si més no inicialment, perquè es va enfrontar no només a la companyia, sinó als treballadors de la companyia i a molts veïns de la localitat de Hinckley, que directa o indirectament se'n beneficiaven. I d'altra banda, es va situar, contra la seva voluntat, per descomptat, en el punt de mira dels mitjans de comunicació. Es va convertir en un personatge mediàtic, on totes les seves febleses, les seves vulnerabilitats, la seva vida personal va ser posada a l'aparador. És d'actualitat precisament perquè fa 15 dies o 3 setmanes Brockovich va ser detinguda per conduir beguda. No és casual aquesta persecució. També respon a un patró, aquesta desviació del focus d'atenció dels fets a la persona de l'alertador que ha de constantment, d'una manera continuada, acreditar que és digna de confiança, que és honorable, que és creïble. Seguim amb l'anàlisi amb un altre cas també paradigmàtic. En aquest cas, potser no és un cas d'ara, però diria que és un cas de sempre perquè va ser la indemnització més milionària per la defensa dels drets dels consumidors. El cas de les tabacaleres. El cas de les tabacaleres que va reportar la friolera de 368.000 milions de dòlars amb indemnitzacions per demandes individuals i col·lectives va ser destapat per Jeffrey Wigan. Jeffrey Wigan era un treballador a sou de Brown & Williamson, que era una filial de la totpoderosa British and American Tobacco. Ell no era un tècnic de baix nivell, sinó que era vicepresident de desenvolupament i d'inversions, un bioquímic que ràpidament va advertir com al afegir al tabac additius com la cumarina, o com, que és un potenciador d'un aromatitzant, o d'altres com l'amoníac, podien tenir efectes cancerígens i el que buscaven era augmentar el consum, però a costa d'aquesta flagrant vulneració dels drets de les persones a mantenir la seva salut. Wigan va oposar-se internament, ell és un alertador, un whistleblower de llibre, perquè formava part de la pròpia corporació, però es va enfrontar als responsables de la companyia. Va rebre moltes pressions i la major pressió que va rebre no va ser l'amenaça d'acomiadament, que també, sinó sobretot l'espasa de Damocles que queia sobre ell pel contracte de confidencialitat que havia signat. Als Estats Units els contractes de confidencialitat preveuen severes penalitzacions en el cas de vulneració, perquè òbviament el que persegueixen en principi és defensar el valor competitiu de l'empresa. Fins aquí
cap problema, però en el cas de Wigan, per exemple, la defensa del valor competitiu portava conseqüències associades gravíssimes, com la pèrdua de l'assegurança mèdica, cosa que als Estats Units és molt rellevant i en el seu cas especialment determinant perquè la seva filla tenia una malaltia crònica, o indemnitzacions de danys i perjudicis, que també als Estats Units doncs, poden ser molt quantioses. Wigan no va afluixar, va perseverar i va aconseguir el suport i l'acompanyament d'un periodista, que és el perfil típic dels anomenats facilitadors, les persones que donen suport o que ajuden un alertador a fer pública o a formular la seva denúncia. El periodista Mike Wallis, de la CBS, gran l'ànima del programa 60 Minuts, el va ajudar, també va rebre moltes pressions, però finalment la informació es va fer pública i va determinar les indemnitzacions milionàries de què us parlava. Per mi el cas Tabacaleres és prototípic, no només per la quantia de les indemnitzacions i per ser una fita històrica en els drets dels consumidors a defensar la seva salut, sinó sobretot perquè posa a la taula els límits de la confidencialitat, els límits del secret, que estan previstos, com us deia, per preservar la competitivitat entre les empreses, però mai per amagar un delicte. Per tant, hi ha un límit molt clar, que és la responsabilitat penal. No podem criminalitzar els alertadors per fer allò que hauríem de fer tots, i és preservar el bé comú en la mesura en què podem fer-ho. Segueixo amb un altre cas, el de les pròtesis mamàries. En aquest cas ja no parlem dels Estats Units o de la Xina, sinó que ens situem molt més a prop, a l'estat espanyol. Aquest cas té un alertador que l'identifica la sentència del Tribunal Suprem 5700/2013 com Eloi, que era un cirurgià plàstic que treballava a Corporación Dermoestética i que va observar com les pròtesis que s'implantaven en aquesta empresa no complien els requisits o de les condicions del contracte amb el que havien estat ofertats. Aquest facultatiu, aquest professional mèdic, va portar la seva denúncia a les autoritats sanitàries i a la fiscalia, però ho va fer oferint dades que contenien informació extreta dels historials clínics i també condicions de contractuals de les pròtesis i del servei que es prestava. I això el va portar novament a ser perseguit per l'empresa en virtut d'un procés penal. El Tribunal Suprem, contra el criteri de l'Audiència Provincial de València, que en primera instància havia condemnat el metge, el va absoldre, sobretot per considerar que va tenir en compte el límit o el contrapunt a la confidencialitat o a les dades personals, que és l'obligació de denunciar un delicte. I això és una exigència de la llei d'enjudiciament criminal que afecta especialment els professionals, en aquest cas un facultatiu, d'acord amb l'article 262. El Tribunal Suprem, per tant, va fer una interpretació molt generosa de la normativa aplicable, molt favorable al alertador, i és per això que volem posar-la en valor, especialment en un moment en què tenim una directiva europea que encara no ha estat transposada, com deia el director de l'Oficina Antifrau en començar aquesta sessió, no ha estat transposada al dret intern i ens temem que pugui ser devaluada en la seva transposició o que, mentre no s'apliqui d'una manera directa, sigui objecte d'una interpretació restrictiva, d'una interpretació que sigui contrària a la voluntat i els consens de l'Estat, dels Estats europeus, per protegir les persones que informen d'infraccions des de la Unió. Això no és una suposició o una especulació gratuïta. N'hem tingut exemples també aquí, a l'Estat espanyol, en aquest cas no per una alerta sanitària, sinó per un tema de corrupció, com és el cas de Roberto Macías, un alertador que treballava com a administratiu a la UGT d'Andalusia i que molt recentment ha estat condemnat a 2 anys de presó en primera instància. He de dir que espero que en la segona instància, és a dir, en la revisió d'aquest procediment, la sentència no sigui en el mateix sentit,
perquè aquesta resolució, la 113/2020, de 31 de març, del jutjat penal número 15 de Sevilla, té en compte que Roberto Macías va obtenir il·lícitament aquesta informació, informació que té a veure amb l'ús, amb el frau en la formació en aquest sindicat a través del sistema Rappel o del sistema Botec, que encara no ha acabat de ser jutjat o resolt pels tribunals, i va filtrar aquesta informació a la premsa, segons reconeix la sentència. Observem novament com la responsabilitat penal, com la criminalització de l'alertador dificulta que aspectes de lesions molt greus al bé comú, pot ser-ho la salut pública, com ens ocupa avui, però també els casos de corrupció, de frau fiscal, en tenim mil exemples, doncs per una interpretació restrictiva dels tribunals, doncs deixen a l'alertador en la picota, deixen a l'alertador exposat a represàlies i conseqüències molt greus personals i professionals. Un altre dels casos que vull compartir, i només ens en queden dos, és el cas d'Aquamet. Les alertadores Azahara Peralta i Gràcia Ballesteros, que són enginyeres, Azahara Peralta és enginyera agrònoma i Gràcia Ballesteros de Camins, Canals i Ports, treballen a l'empresa Aquamet i es van negar a pràctiques irregulars a què volien obligar-les o les volien empènyer als seus caps. Elles no només no van prestar-se a aquestes irregularitats, sinó que van posar els fets en coneixement de les autoritats. Primer van anar a la denúncia interna davant de la pròpia organització, després a les autoritats del Ministeri i finalment a la Fiscalia Anticorrupció. Totes dues van patir conseqüències molt greus. En tots dos casos van ser acomiadades i després d'un llarg periple judicial totes dues van veure reconegut l'assetjament professional i moral que havien patit i van veure com l'acomiadament era considerat nul o improcedent en els dos casos i van poder reintegrar-se a la seva feina. Amb un escenari paradoxal, perquè les persones que les havien represaliat seguien treballant a l'empresa. Elles no van ser suspeses en cap moment. Elles no van rebre cap amonestació, no van rebre el tracte vexatori que van rebre les dues alertadores. És un cas de llibre en el sentit de que hi ha la gradació ideal, si la podem considerar així, de denúncia interna, denúncia externa i divulgació pública. La directiva europea preveu una certa preferència de la denúncia interna, però permet la denúncia externa i també la divulgació, la revelació pública, anar als mitjans de comunicació en casos diversos d'inoperància de la pròpia denúncia o en d'altres casos en què es pot témer raonablement represàlies, connivència amb l'autoritat o simplement ineficàcia de la denúncia, que no s'atengui, que no se segueixi, que no es faci res amb ella. L'últim cas que vull compartir, ja molt breument, per deixar espai perquè els nostres participants puguin fer preguntes o consideracions, és el de BB Serveis. Aquí, Maria José Rodríguez era una treballadora de les residències gestionades per aquesta empresa, que va acabar denunciant a l'empresa, negant-se a signar la baixa voluntària i denunciant l'empresa per diverses irregularitats, ara judicialitzades, ara perseguides per la justícia, per estafa, per lesions dels drets dels treballadors, el no declarar la quota obrera i altres infraccions. Infraccions com el aixecament de béns o malbaratament. Hem de dir o hem d'identificar aquí un aspecte que també em sembla que és bastant transversal en tots els casos d'alerta i especialment en casos d'alertes a la salut pública. Parlàvem en algun moment de la situació d'asimetria en què es troba l'alertador, la persona alertadora. En aquest cas, aquesta asimetria és molt evident i, sobretot, hi ha un supòsit de vulnerabilitat que té a veure amb les persones que eren els usuaris de les residències, els avis, la gent gran, a les quals el personal, com la Maria José, van seguir atenent, malgrat no cobraven de l'empresa, però s'hi afegeix una vulnerabilitat de la pròpia persona alertadora. Moltes vegades aquesta vulnerabilitat, aquesta situació de feblesa
és feta servir per la companyia, l'empresa o la persona infractora precisament per atemorir, per pressionar la persona alertadora i no només per anar contra la persona alertadora, sinó també contra els potencials denunciants. Insistíem al principi, té un enorme impacte individual en molts àmbits, però es tracta d'un fenomen social al que hem de donar una resposta col·lectiva, sistèmica. Fins aquí crec que hem fet, jo crec, una repassada de tots i cadascun d'aquests supòsits que havíem preparat. Deixeu-me cloure aquesta casuística amb alguns dels aprenentatges. Dèiem que hem anat cas per cas, però volem treure un aprenentatge que ens serveixi d'una manera més àmplia. Dèiem, observàvem el desviament del focus d'atenció dels fets a les persones, de l'objectiu que és escatir la veritat, n'hi ha prou, per tant, amb que la informació sigui veraç, al subjecte, a l'individu i, per tant, a la motivació, a la representació, a la credibilitat, a la bona fe de l'alertador. Hem d'entendre la bona fe única i exclusivament com la creença raonable en que allò que diu és cert. Per descomptat, que això no aplicarà, per tant, a l'alertador de mala fe. Un segon patró, un segon aprenentatge, la simetria, la desigualtat. Això ho hem vist en tots els casos. Faig èmfasi, doncs, en com hem d'aplicar correctius perquè això no es produeixi o no s'accentuï. Correctius per defensar David i, per tant, per protegir de la vulnerabilitat intrínseca, però també per limitar Goliat. Per tant, controls dels reguladors, controls de les enginyeries jurídiques i de les enginyeries comercials i gestió dels conflictes d'interès, com ara les portes giratòries. I, finalment, hem vist que hi ha diversitat de represàlies que poden ser personals, que poden ser laborals, que poden ser processals en forma de criminalització i de demandes i denúncies constants als alertadors. Per tant, també pluralitat en la reacció. Mesures econòmiques, mesures jurídiques i també mesures psicològiques i d'acompanyament per a les persones alertadores. Molt bé, Lourdes. Moltes gràcies per aquest recorregut que ens has fet casuístic. Ara, com havíem dit a l'inici de la sessió, el que correspon és donar pas a les preguntes que ja s'han anat formulant i que tot seguit procediré a traslladar a la Lourdes. Però, en primer lloc, ja que estic en ús de la paraula i fent ús d'aquest petit privilegi, permeta'm, Lourdes, que et faci una pregunta que a mi m'inquieta una mica més que res pel que s'està veient. En moments de crisi extraordinària com el que estem passant ara, creus que atendre les necessitats, sens dubte, prioritàries de salut, socials, econòmiques, és compatible amb la prevenció i lluita contra la corrupció? I et faig la pregunta perquè una possible actitud que en certa manera detectem dels poders públics podria ser aquella de ara no toca, això no toca. Com ho veus tu? Jo trobo que no només és compatible, és que és imprescindible, precisament en situacions d'emergència on s'ha de gestionar amb rapidesa recursos que poden ser escassos, controlar, limitar qualsevol risc d'abús en la posició pública, en l'ús de potestats públiques, és indispensable. Entre altres coses, perquè la corrupció, per exemple, l'abús, entès la corrupció en sentit ampli, com l'abús de la posició pública per un benefici privat, no només té efectes econòmics molt greus, desviació de fons que es podrien fer servir doncs, per millor sistema sanitari, per educació, per altres prioritats, costos que s'afegeixen per les empreses, desinversió, vulneració o alteració de la competència, sinó que també té costos socials, per exemple, la minva de la confiança entre les persones i en el cas de la corrupció,
o en altres casos, com hem vist ara amb la pandèmia del Covid, en què tenim, ens enfrontem a dilemes d'acció col·lectiva, és molt important poder confiar en el que fan els altres. I també és molt important poder confiar en les autoritats. I això és un dels efectes pitjors de la corrupció o de l'abús de poder. I és el descrèdit de les institucions. Jo crec que no per casualitat, personatges com Eva Jolie diuen que els alertadors són un mecanisme democràtic, són la mala consciència de la nostra democràcia. Per tant, no és que sigui compatible, és que és inevitable, imprescindible. Molt bé, Lourdes. Algunes dels nostres oients avui coincideixen amb alguna de les preguntes i començo traslladant alguna d'aquestes. En particular, ja s'ha explicat, i el director Jimeno també ho ha fet, que Espanya està pendent la tasca de transposar la directiva. Però els nostres oïdors es preocupen per com veus tu, quina creus tu que pot ser ets optimista amb la tasca titànica, en certa manera, que té per davant el legislador, quan estem mancats encara d'una cultura en aquest sentit. Com ho veus? Ets optimista amb això? Creus que el nostre legislador pot tenir referents comparats interessants o exitosos en els que inspirar-se? Jo sóc optimista i realista, les dues coses. Tenim 2 anys per la transposició de la directiva i és una directiva que jo crec que genera raonables expectatives d'aconseguir un bon marc de protecció. Però no perdem de vista que en la resolució prèvia del Parlament Europeu serà encara més ambiciós. Per tant, crec que és molt important que en la transposició de la directiva, que és urgent, tinguem present no perdre cap llençol més a cada bugada. I, per tant, que siguem generosos a l'hora de transposar la directiva i que observem la lletra de la directiva, però també el seu esperit. Ho dic perquè en la interpretació de les normes sempre hi ha un grau de discrecionalitat. I aquí jo crec que és molt important que el canvi normatiu vagi acompanyat també d'un canvi cultural en les administracions, en els tribunals de justícia i en la gent del carrer. I això és més complicat i haurem de treballar molt amb això, perquè canviar normes és fàcil, però canviar mentalitats és bastant més difícil. Entesos. Quin paper creus que poden jugar les diferents administracions pel que fa a la protecció dels alertadors? Haurien de coordinar-se? Com veuries que hi hagués una institució pública que liderés aquesta coordinació? Per descomptat que hauran de coordinar-se i per descomptat que hi haurà d'haver una autoritat de supervisió i de protecció de la persona dels alertadors que centralitzi els esforços. No desvetllo res dient que l'Oficina Antifrau està en condicions de complir aquest paper que ha fet l'oferiment reiteradament al Parlament i també públicament ha demanat competències, perquè no hem de tenir la funció, sinó hem de tenir els recursos també per fer-la efectiva. Aquesta autoritat ha de funcionar com un canal extern. Això l'Oficina Antifrau ja ho fa, tenim un canal anònim, a més, amb un anonimat tecnològic que permet la comunicació bidireccional i que està funcionant perfectament pel que fa a la seguretat dels nostres alertadors, en què no es podrà rastrejar la seva identitat. I això és en si mateix una protecció. Però no ens és suficient. Cal que una autoritat independent reconegui la condició d'alertador perquè la pugui fer valdre en totes les instàncies. Ja hem vist que als denunciants els hi plouen les denúncies i les demandes. Això pot ser molt útil per un denunciant. Que supervisi els canals interns que les empreses han de crear perquè la directiva així ho obliga i, a més, perquè és una exigència de bona governança empresarial. Que pugui protegir immediatament aquest element, l'ha enfatitzat el director de l'Oficina Antifrau en la seva presentació inicial. Cal treballar en temps real i, per tant, això exigeix noves competències d'inspecció, de sanció, perquè lamentablement amb l'entramat de potestats que ara actualment té l'Oficina Antifrau ens quedem curts. I, a més, podem fer el que venim fent, i és ser una autoritat experta que ofereixi formació, que ofereixi sensibilització i altres, jo crec que, funcions de tancament del sistema, que avaluï externament i que supervisi el compliment de les obligacions que la llei imposi en el moment en què ho faci.
Es pregunta a Lourdes, imagino que aquesta és una preocupació constant, nosaltres hem parlat que el model de l'oficina ja garanteix que pugui haver-hi un alertador o un denunciant anònim. Ara bé, això és una exigència de la directiva? La transposició que faci el legislador aquí a Espanya, a Catalunya, o el que puguin fer altres estats membres, estan obligats a garantir l'anonimat en el sistema de protecció dels alertadors? Bé, la directiva configura l'anonimat com una opció. Per tant, respecta o deixa a la tria dels estats. Aquí, al nostre dret, hi havia cert recel cap a la denúncia anònima, però amb les reformes del Reglament de Protecció de Dades i la directiva europea, que expressament doncs, deixa fora de aquest límit que podia provenir del dret europeu, l'anonimat jo diria que és conjunturalment imprescindible. I nosaltres, a més, l'hem pogut tastar. L'Oficina Antifrau té denúncia anònima, l'Ajuntament de Barcelona té denúncia anònima, l'Agència Valenciana té denúncia anònima, i jo crec que cada vegada més les empreses veuen alleugerides com podran implantar denúncies anònimes. Moltes multinacionals es trobaven amb la incongruència de que en les matrius americanes o les matrius d'altres països tenien canals anònims i que, en canvi, aquí doncs, encara hi ha dubtes. Si m'ho permets, i molt planerament, diria que això és pantalla passada i que l'anonimat ha vingut per quedar-se de moment. Lourdes, i si la persona que formula l'alerta, el denunciant, no actua de bona fe? Si s'acaba demostrant que ho ha fet per un motiu no diguéssim, no legítim, mereix el mateix nivell de protecció? Li haurien de retirar la protecció si eventualment li hagués estat atorgada i rebre algun tipus de conseqüència? Com ho veus? Per descomptat, el denunciant de mala fe no ha de tenir protecció i fins i tot ha de ser sancionat. Ara bé, hem d'entendre la bona i la mala fe en el sentit en què la directiva europea fa recollint els estàndards internacionals. La bona fe consisteix única i exclusivament en la creença raonable d'aquell que es denuncia és cert. Per tant, no es pot represaliar, no es pot castigar el denunciant que simplement s'equivoca. I tampoc hem de castigar el denunciant que no pot aportar suficient informació prou verificada o fins i tot quan no resultin acreditats els fets després d'una investigació rigorosa i independent. Ens protegim del denunciant de mala fe, del que menteix sabent que està denunciant uns fets falsos. En la resta dels casos hem de protegir l'alertador entenent la bona fe en aquest sentit. Entesos. També algú pregunta sobre si podria explicar algun altre cas d'alguna persona alertadora que hagi patit conseqüències greus per a la seva vida personal i professional. Doncs mira, alertadors que hagin patit conseqüències greus en trobem, malauradament, que n'han patit de molt greus. Hi ha persones que s'han jugat la vida. D'altres que han tingut la Daphne Caruana, una periodista maltesa, va ser assassinada, el Jan Kosiak, que era un periodista eslovac, o la Dan Khashoggi, que la revista Time va considerar que eren guardians de la veritat. En puritat no serien whistleblowers, serien facilitadors, però la lògica de la seva protecció i les represàlies que han patit és la mateixa. Aquí tenim casos, per exemple, el cas del Hervé Falciani, els afers LuxLeaks, l'Antoni del Tour va ser condemnat, després finalment encara té pendent una condemna menor i el periodista que el va ajudar, l'Eduard Parent, també va ser condemnat, es va anul·lar la sentència i després, com a premi de consolació, li van donar el Pulitzer el 2017 per la seva investigació sobre els papers de Panamà. Però això és una constant. Al nostre país, per exemple, Ana Garrido, a mi em va impactar moltíssim. Ella és la funcionària de l'Ajuntament de Boadilla del Monte que va destapar la trama Gürtel. I ella m'explicava, i jo pensava ingènua de mi, que era metafòric, com havia acabat venent polseres per internet. Efectivament, va acabar empobrida. La Maite Carol va ser cessada de la seva feina d'interventora a l'Ajuntament del Cas Pretòria
i no va trobar mai més feina en un ajuntament i portava els comptes d'una llibreria i ara ens ha canviat a una altra entitat, però sempre amb moltes dificultats per trobar feina, perquè sovint no és només les represàlies en l'acte, sinó la falta de reinserció laboral que pateixen els alertadors. Gràcies, Lourdes. He de dir que tenim alguna pregunta més, però malauradament, si volem respectar la programació temporal que ens hem proposat, doncs ara hauríem de passar a la fase ja de conclusions, però no sense abans, com havia anotat, anem a compartir ara públicament els resultats d'aquella breu enquesta que hem fet a l'inici de la sessió i el tenen vostès davant. M'agradaria, això sí, fer un aclariment previ. Veurem que, com que és una pregunta que admet respostes múltiples, els percentatges, òbviament, no sumen al 100%. Però el que sí que m'agradaria és, per tenir una referència en què comparar aquesta prova d'avui, és el nostre baròmetre, l'enquesta que publica l'oficina cada dos anys, i la darrera que tenim és de l'any 2018. En aquella ocasió, fixin-se, la dificultat per obtenir proves del que es denunciava era la raó que invocava gairebé el 50% dels enquestats, com a principal obstacle per denunciar. Després venia la por a les represàlies, amb un 30%, seguida de la creença que no hi hauria càstig per als responsables, en aquest cas amb un 27%, i finalment un 17% dels enquestats aduïa que no sabria a on adreçar-se per formular la denúncia. Lourdes, els resultats de l'enquesta del 2018 amb els que tenim avui durant la sessió et suggereixen alguna cosa? Doncs mira, Òscar, quan vam fer el baròmetre que fem bianalment vam obtenir unes respostes molt clares. Tots els esculls que les persones encastades diuen que tenen per no denunciar són aliens a la seva voluntat. Bàsicament, la por a les represàlies, que és un 30%, la dificultat d'obtenir prova, que si no recordo malament està al voltant del 50%, i en percentatges inferiors, doncs el no saber on anar, que crec que té un 17%, o el trobar-se amb dificultats per... amb altres tipus de dificultats, amb un 27%. El missatge que podem deduir crec que és molt clar. La gent ens està demanant tres coses. Que la denúncia sigui fàcil, és a dir, que sigui senzilla des del punt de vista de la seva usabilitat i que no carreguem a l'alertador amb responsabilitats que no li pertoquen i que corresponen doncs, a les autoritats competents. En segon lloc, que sigui útil, que sigui eficaç, que serveixi per alguna cosa. El responsable no serà castigat, era una de les que tenia un quòrum del 27%. Per tant, que sigui senzilla, que sigui útil i, finalment, que sigui segura. I, per tant, que no hi hagi càstig, no hi hagi represàlia cap a l'alertador i, en aquest sentit, un dels elements de seguretat per l'alertador, que conjunturalment dèiem que era indispensable, és el reconèixer la possibilitat de la denúncia anònima. Per mi aquest seria el missatge que podem extreure i que veig que d'alguna manera doncs, és també compartit per les persones, encara que no siguin estadísticament representatives, que han seguit aquesta sessió. Evidentment, moltes gràcies. Estem ja als moments finals de la sessió. Abans de tancar, però, i aprofitant la presència de Lourdes, ara sí que et demanaria, Lourdes, que dediquis un darrer minut a tall de conclusió per expressar quina seria, en el teu parer, el principal aprenentatge de totes aquestes experiències. Jo diria... Veuria un doble, faria una doble consideració, una més tècnica, no? Més legal, més normativa, i té a veure amb la necessitat de transposar urgentment la directiva i fer-ho sense trair ni la lletra ni l'esperit de la norma. Això d'una banda. I en la transposició, evidentment, doncs que es tingui present tots els aspectes de la protecció dels alertadors. I, lògicament, i des de la meva funció representativa avui aquí, les funcions de l'Oficina Antifrau per ser l'autoritat
de protecció i de tancament del sistema. Però juntament amb aquest comentari doncs, més tècnic, deixem fer un comentari menys normatiu. Dèiem en algun dels comentaris que he anat fent que és més fàcil canviar normes, canviar lleis, que canviar cultures i mentalitats. Això ens ho hem trobat en altres àmbits, per exemple, en matèria de transparència, on hem hagut de revertir una cultura de l'opacitat que està molt, molt present en les nostres administracions. Doncs aquí hi ha una idea culturalment molt present al nostre país de que els alertadors són herois o àngels immaculats, en l'argot dels alertadors se'ls diu white horse. Doncs bé, els alertadors no haurien de ser ni herois ni àngels. A mi m'agrada molt i crec que és necessari fer públics referents positius des de tot punt de vista, no només de lleis, de bones pràctiques normatives, sinó també d'opinió d'intel·lectuals, de persones rellevants o de personalitats representatives. I en aquest cas, deixa'm acabar amb una cita d'un intel·lectual per mi molt valuós, que és Umberto Eco, que deia que els alertadors, deia els denunciants de veritat, deia els veritables denunciants, són herois a la força, són herois per error. Diu, en realitat, el que voldrien ser és covards honestos com tothom, covards honestos com tota la resta. I això connecta molt amb altres paraules de gent de la talla de Roberto Scarpinato, el fiscal del Tribunal d'Apel·lació de Palerm, que s'enfronta amb gran coratge a l'amenaça de la màfia, quan diu o reivindica el dret a la fragilitat, el dret a les persones normals de comportar-se sense fer de la seva vida quotidiana una gesta moral. I aquest dret a la fragilitat que altres filòsofs com Albarrico també reclamen o també reivindiquen, crec que és el propòsit que nosaltres hem de tenir i l'estela que hem de seguir per acompanyar el canvi normatiu, el canvi cultural, el canvi de mentalitat, de visibilitat de la figura dels alertadors d'una altra manera. Moltes gràcies, Lourdes. Acabem. No sense abans recordar que podran trobar més informació i documentació sobre la protecció dels alertadors en el nostre web, en l'apartat dedicat a recursos. En concret, hi podran trobar el text en què s'ha basat l'exposició de la Lourdes avui amb tots nosaltres. Amb els millors desitjos de fraternitat i salut, gràcies i fins una propera ocasió.